realitzar un acte ciutadà a Plaça Catalunya. Aquest acte volia ser una resposta cívica, però de rebuig a les mostres d'exaltació feixistes que ja s'havien donat el 12 d'octubre de l'any passat i que molt probablement es tornarien a donar. A més, aquest acte en si, la celebració del 12 d'octubre, al cap i a la fi és la celebració d'un genocidi d'ara fa 519 anys. Aquesta sol·licitud que vam fer fa un mes, a hores d'ara no ha rebut resposta. Vam conèixer a través dels mitjans de comunicació que la plataforma Som Catalunya, Somos España convocava un acte a Plaça Catalunya, donant-nos a entendre que el tenien autoritzat. Si la seva estava autoritzada, deduíem que la nostra no, però no ho sabíem. Aquesta convocatòria, que tenia el suport de grups clarament feixistes com Plataforma per Catalunya o el Centre Nazi Tramuntana, amb connivència dels seus organitzadors, PP i Ciutadans, obtenia permís, i aquest acte no l'obtenia. És per això que, tot i no haver rebut resposta de l'Ajuntament, vam iniciar de seguida els tràmits per obtenir una nova sol·licitud, per tal de fer l'acte a Plaça Sant Jaume. Aquesta sol·licitud va rebre resposta dimecres passat, dia 9, a 3 dies del 12 d'octubre. La resposta era la següent. Mossos d'Esquadra autoritzen una concentració que no era, en cap cas, el que havíem demanat. L'Ajuntament no ens cedia la tarima ni el punt de llum, com els havíem demanat. Havíem d'aconseguir aquestes coses nosaltres en 3 dies i, a més, també una caríssima assegurança de responsabilitat civil. Fetes aquestes gestions urgents per aconseguir tot això que ens demanava l'Ajuntament, ens comuniquen de nou que a Plaça Sant Jaume no s'hi poden fer concerts, tot i que en determinades ocasions, quan ells ho creuen convenient, sí que s'hi fan. Així doncs, a 2 dies del 12 d'octubre no teníem permís ni lloc per fer aquest acte. Vam iniciar una nova sol·licitud, que és aquesta, que fins ahir al migdia no va rebre aprovació, amb tot el que això suposa per les persones que han vingut a col·laborar, algunes d'elles venen de fora, i pels organitzadors. I malgrat tot aquest procés de censura, aquí estem i aquí estarem. Volem denunciar aquests fets i anunciar que, com a mínim, ens preocupa la facilitat amb què altres mobilitzacions de caràcter més feixista obtenen permís per fer les seves convocatòries. Abans de donar pas al següent ponent, dos apunts finals. La propera actuació és d'en Quico Pi de la Serra. Ell de censura en sap molt, n'és un expert, diríem. Avui dia també en tenim de censura i li diuen burocràcia. El següent apunt és que contra el feixisme i el racisme només hi ha dues postures. Pots estar a favor o pots estar en contra. Qui no lluita només acaba sent víctima o còmplice. Cadascú que triï on vol estar. Ara sí, l'acte té 4 blocs, toca el tercer, s'anomena No a la impunitat del feixisme, i la ponent és Rosa Toran, presidenta de Miquel Mauthausen, entitat fundadora d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, que lluita per la memòria històrica i practica l'activisme contra els nazis d'avui. El seu parlament vindrà seguit d'una actuació de Quico Pi de la Serra i Amadeu Cases, aquells que ahir com avui porten més de 40 anys als escenaris lluitant contra el feixisme. Agraïm als organitzadors de l'acte que ens hagin donat la paraula. Paraula que aprofitarem per parlar en nom de les víctimes del nazisme i del franquisme, dos règims estretament lligats a nivell ideològic i polític. Massa vegades, en els darrers temps, s'ha ofès la seva memòria amb l'exhibició pública d'una simbologia que va servir de bandera al totalitarisme més odiós, que va condemnar a l'esclavatge i a la mort a milions de persones, entre elles els prop de 10.000 republicans que van anar a raure als camps nazis i dels quals més de 6.000 hi deixaran la vida. Amb un ús irresponsable de la llibertat d'expressió i associació, des de responsables polítics fins a organitzacions de l'extrema dreta, s'han cregut autoritzats a banalitzar l'horror nazi, amb total menyspreu vers les seves víctimes,
s'han cregut autoritzats a homenatjar els que en foren defensors amb les armes, com va ser el cas de la Divisió Azul. I també s'han sentit autoritzats a establir infames comparacions entre el nazisme i els moviments democràtics. I aquesta banalització del nazisme no sorgeix de brètols ignorants i sense formació, que sovint es refugien en l'anonimat per escampar odi, sinó de responsables polítics que traeixen amb el seu missatge les bases de la convivència pacífica i respectuosa. Recentment, la mateixa Comissió Europea ha advertit l'Estat espanyol que pot ser inculpat si no actua contra aquells que banalitzen el nazisme o fan apologia del franquisme. Com poden seguir exposant-se idearis que equiparen el sobiranisme català amb l'Holocaust? Com poden seguir sense càstig exemplar aquells que usen la violència a l'estil de l'època franquista? Com poden seguir actuant en la legalitat partits i organitzacions amb idearis antidemocràtics? Com poden seguir exhibint-se impunement símbols nazifeixistes i banderes franquistes? Són massa els espectacles i episodis que hem hagut de suportar i que lamentablement haurem de seguir suportant si no s'endeguen mesures legals contundents i si no hi ha més reaccions de la ciutadania responsable i demòcrata davant aquells que utilitzen les estratègies d'exculpació, negació o trivialització dels crims del règim nazifeixista, entre ells el franquista, com a eina política. No és casual que grups feixistes i neonazis triïn el 12 d'octubre, Fiesta de la Raza o Fiesta de la Hispanidad, com se li vulgui dir, i instituïda per Franco per manifestar-se a la nostra ciutat. Justament el 12 d'octubre té unes clares significacions imperialistes i de negació de la igualtat entre els homes. El genocidi perpetrat contra els pobles d'Amèrica va basar-se en la concepció racial d'éssers superiors i inferiors, tal com també feu Hitler per dominar, esclavitzar i exterminar els grups que considerava inferiors, com els jueus i els gitanos. Els opositors religiosos, com els testimonis de Jehovà, els homes i dones que transgredien les normes dictades pel règim, com els homosexuals i els denominats asocials, i els enemics polítics, grup al qual pertanyien els republicans espanyols, considerats enemics de Franco i, per tant, enemics de Hitler. Per la seva defensa de les llibertats, de la justícia social i de la igualtat dels éssers humans, els republicans antifeixistes anaren a raure als camps nazis. Els que pronuncien paraules ofensives vers ells, amb l'utilització barroera del terme nazi, equiparant-lo a processos socials i polítics democràtics, haurien de sentir vergonya per la seva manca de respecte i sensibilitat vers les víctimes del nazisme. Estan per les mateixes coses, el temps passa, però els fets no. Discurso.
plens de ràbia, plens de por. No esperem que...